Bona tarda. Primer de tot, volia parlar com a pare d'un usuari assidu de les urgències pediàtriques de Can Ruti i donar-vos les gràcies als que esteu en el sistema sanitari català perquè ho feu molt bé. O almenys des d'un pare que ha fet servir molt aquest servei, us puc donar les gràcies de, ostres, de lo bé que un se sent. I no és gratis, diguem, l'agraïment, sinó que a més està relacionat amb un projecte pilot que jo puc gaudir de treball del CAP amb les urgències pediàtriques i pediatria, etc, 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 que hi ha a Badalona i que forma part d'això, de posar no només en el ciutadà en el centre, sinó d'ajudar-lo, doncs, a que no sigui només un número o un expedient que va amunt i avall, sinó que és una persona que a vegades transita per un sistema, i aquesta paraula del sistema l'aniré fent servir molta estona avui. Però llavors volia començar amb això, no? L'agraïment després, ostres, que aquests sistemes funcionen bé quan estan ben greixats. Dit això, jo voldria resumir el PowerPoint de l'Escarravill explicar-lo d'una altra manera, amb una mena de metàfora. Estem ara mateix en un avió, tots ens hem adonat que els motors estan avariats, i hi ha gent que diu, no planejarem prou, estem a 11.000 metres, per tant allò va per llarg, eh? Hi ha gent que diu, no planejarem prou, i comencen a saltar i cauen a baix, llavors, inevitablement. Hi ha gent que diu, veu un altre avió molt gros al costat, creu que sí, podrà arribar, caminen per l'ala i alguns arriben, alguns cauen, i altres diuen, esperem, perquè encara queda oxigen. Llavors, bé, això, poden passar moltes coses, 11.000 metres, el planejament és molt, i alguna cosa passarà, no passarà res, o sigui, passarà que caurà l'avió, això sí o sí, des que Newton no s'ha inventat la gravetat, això és així, i la idea és aquesta, la democràcia, si voleu, les institucions en general, m'agrada pensar que és aquesta la metàfora, tenim un avió que està aturat, millor dit, que ja no funciona, aturat no, perquè segueix amb la inèrcia més o menys va bé, l'oxigen encara n'hi ha dintre i encara es pot respirar, però no va enlloc. Veiem que hi ha un avió que vola molt millor que nosaltres i que el podem arribar a assolir-lo, però molta de la gent que està intentant passar aquest altre avió està caient al buit. Llavors la qüestió és com ens ho fem. No crec que tinguem ara mateix una idea concreta de com fer-ho. Per tant, el que us diguin aquests ponents d'aquí com a experts, preneu-vos-ho amb molta, molta, molta prudència. Però jo crec que, una, la diagnosi de que l'avió en el que estem, insisteixo, són qualsevol tipus d'institucions. Podem pensar en les escoles, podem pensar en el sistema sanitari, podem pensar en les universitats, podem pensar en les discogràfiques, en els taxis. Poseu-vos en qualsevol institució que han funcionat els últims 300 anys de revolució industrial. I la majoria d'elles ara estan, si no a mig gas, estan directament en planeig, esperant estrellar-se contra la propera muntanya o aconseguir saltar a l'avió del costat, que comencem a veure'l, està a tocar i no sabem quin és. I direu, com es passa? No n'hi ha per tant. Bé, diguem-ho una mica més científicament, si voleu, no és un avió que vola planeja, hi ha un corriment de sobiranies. Gràcies a la revolució industrial, gràcies a la globalització, tenim un corriment de sobiranies on el ciutadà, consumidor, pacient, cadascú posi l'etiqueta que vulgui cada moment, s'està quedant o està recuperant, bé o malament, sobiranies que abans estaven monopolitzades per les institucions. I direu, ja serà menys, i jo us diré, antivacunes. Això és un exercici de sobirania. Ara estic superinformat, decideixo que les vacunes, com que no, ja veureu per la meva cara què en penso del tema, probablement aquí tots compartirem, eh? Però decideixo no autovacunar-me, diguem-ho així, decideixo ser sobirà de la meva salut i no vacunar ni a mi ni als meus fills ni a ningú. O decideixo homeopatitzar-me en canvi de, em fa molta gràcia aquesta, l'alopàtica, no? Alopèsica, ara no sé quina és la bona. I decideixo ser sobirà, recuperar aquesta sobirania d'aquest monopolista que a més em paternalitzava, que era l'hospital o el metge, etc, etc, i recupero això. O senzillament vaig a la Wikipedia i quan vaig al CAP li dic, doni'm alguna cosa per l'al·lèrgia. Diu, no, miri, vostè té un tifus galopante. No, jo he mirat a la Wikipedia i em surt que jo el que tinc és una al·lèrgia per les gramínies, perquè he vist el temps, unes dades obertes que m'he baixat, i em mira que hi ha la gramínia del sud de la metròpoli que ve cap aquí. Aquesta és la part dolenta. La part bona, si voleu, és envelliment actiu, gent que realment amb noves tecnologies, amb més dades, amb més informació, és capaç de tenir un envelliment molt diferent al que va tenir el meu avi, per exemple, o els dos meus avis, gent que és capaç de construir comunitats de pràctica, d'aprenentatge, d'acompanyament, digueu-li com vulgueu, de familiars, de cuidadors, de professionals, d'àmbits que enriqueixen la seva praxi o enriqueixen la seva qualitat de vida, o el programa, per exemple, que fa el Departament de Salut,
el pinçà d'intentar no només curar-nos, sinó no posar-nos malalts. Això vol dir des de menjar més fruita fins a doncs, no esnifar el tub d'excavament dels cotxes, sinó que anar en bicicleta. És a dir, molts hàbits que depenen de coneixement, d'articulació de xarxa, de companys de viatge, etc etc. Primera part, doncs, tenim un avió que està a punt d'autodestruir-se, li podem dir corriment de sobiranies, on el ciutadà ha vist que en tot allò intenció en coneixement, que és pràcticament cada cop més, no sé si en el PIB ja estem en Espanya en el 80% que és intenció en coneixement, l'altre 20% no ho és, sabeu, o si no ho sabeu, per exemple, un Mercedes té 16 ordinadors a bord i més o menys el 60-65% de la factura, per això, dels costos de fer un Mercedes és software, per tant, quan parlem de coneixement és això, és tota la societat és ja intensiva en coneixement, i hi ha un ciutadà o un consumidor o pacient que ha decidit quedar-se aquest poder que li dona la informació, millor o pitjor, i decideix tirar milles amb o sense nosaltres. I quan dic nosaltres parlo de les institucions, ara parlo jo com a govern segurament, els que esteu aquí parleu com a hospitals o parlem com a acadèmia, les institucions. Què ens està passant? Doncs que tenim nous actors i nous espais que amb o sense nosaltres s'organitzen i articulen aquests espais i aquesta acció. Si nosaltres hi som, bé, si no hi som, per què? Som corruptes, estem deslegitimats, vam fer una mala praxi, creuen que estem al servei de les farmacèutiques, mil motius, alguns bons, alguns dolents, senzillament passen de nosaltres i tiren milles. En alguns casos, per bé, comunitat de pràctica, professionals a dintre, posats, etc, funciona molt bé, en altres casos, doncs, saltant de l'avió en marxa i estimbant-se i, doncs, anem a posar exemples lletjos, però no cal. Cap on podem anar? Llavors, fins aquí la diagnosi de l'apoteosi d'aquest apocalipsi que se'ns ve a sobre. Opció 1, ja vindran, ja se n'adonaran quan hagin saltat de l'avió i estiguin a punt d'esclafar-se a terra, que s'han equivocat, tornaran a pujar volant a l'avió i intentarem recuperar el vol entre tots. No passarà, òbviament, per construcció, això no s'hi arriba i en tema de salut encara menys, amb aprenentatge o amb altres coses més inocues, doncs un és capaç de refer la seva vida, però si t'equivoques molt, molt, molt amb salut, de vegades no pots. Llavors, li robo ara una idea, ell sap que li robo, de l'Artur Serra, que és un dels nostres antropòlegs de la tecnologia més potents que tenim, i diu, ostres, hauríem d'aconseguir que quan parlem d'innovació, d'apropiació de la tecnologia, de construir xarxes de participació, que no fos que tenim un gran, gran, gran lloc on tots s'innoven allà i la resta de gent intenta fer el que pot a casa, sinó, i això sí que ho entendrem molt bé vosaltres, un sistema on, quan un té una idea més o menys innovadora, pot anar al cap de la innovació i té un entorn petit molt proper de primera d'atenció primària, en aquest cas d'innovació o de democràcia o d'organització, i allà fa una coseta. I, ostres, si allò funciona, llavors l'envien a l'hospital de la innovació. I si allò funciona més, l'envien al gran hospital universitari de la innovació. Seria del CAP a l'Hospital de Mataró i de l'Hospital de Mataró al Clínic. Però en termes d'innovació, en termes de crear comunitats, en termes de crear espais de democràcia, espais col·laboratius, no hem d'aspirar a tenir només doncs això, un Can Rut i un Clínic i ja està res més, ni només uns CAPs. Necessitem tenir aquest sistema d'innovació democràtica fent-lo capilaritzar amb, per exemple, espais petits empaltats dins les institucions, però que tinguin portes obertes que van fora. Que no sigui que la institució intenta que la gent vingui, sinó anem a fer al revés, anem a fer que les institucions puguin anar en aquests llocs, puguin anar a aquests espais, puguin arribar en els entorns on la gent s'agrupa. I aquests entorns poden ser a vegades un centre cívic, pot ser un casal d'avis, pot ser un hashtag a Twitter, pot ser un espai a Facebook, pot ser una comunitat virtual que tenim identificada, pot ser una gent que s'aplega en un bar, sabem cada diumenge tractar d'una cosa, és a dir, hi ha mil espais nous, nous actors que no tenim al nostre radar, que si som capaços d'identificar-los, podem anar allà. I dic podem, insisteixo, no cridar a que vinguin aquí, i aquest aquí i aquest cridat no és tan físic com conceptual, sinó mirem de veure qui són aquestes persones i què els podem oferir. I ara, perquè no sembli tot teòric, tres coses que crec que podem fer, com a hospitals, com a govern, com a científics, com a acadèmics, per acostar-nos. És a dir, la primera, mirar d'admetre, això és molt dur, però mirar d'admetre que el monopoli de la presa de decisions ja no el tenim nosaltres. Fins ara el teníem, el govern executava i només el govern podia decidir, l'acadèmia, diguem, podia decidir sobre continguts, sobre recerques, etc. i la
l'exercici sanitari també era doncs, un monopoli indiscutible, que deia el metge, el capellà i el professor de l'escola del poble, i ja està, era allò que anava a missa. Ja no és així per les sobiranies que deia abans. No? Llavors, anem ara, una, admetre que no tenim aquest monopoli, que si no el compartim, senzillament, passaran de nosaltres. Dos, veure si podem compartir les infraestructures de decisió amb els altres, i en aquest cas vol dir entre companys i en aquest cas amb els nostres pacients. Això és molt dur, eh? Això que estic dient és molt dur. És dir, el vademecum que jo tinc allà darrere, donar-li al pacient. No és exactament això, però sí que és dir, els coneixements, els protocols, els processos, les coses amb les quals jo prenc decisions, en alguna mesura ja veurem quin és la prudent o quin és l'eficient o l'eficaç, no? Però en alguna mesura, compartir-la. Si sóc proactiu en el compartir, i això ho intervé després més tard, és més fàcil que jo tingui un cert, si no control, un ascendent sobre aquestes infraestructures, com funcionen, traspasso no només la infraestructura, sinó com opera aquesta infraestructura, la metodologia que hi ha al darrere, la manera de fer-la funcionar. I per últim, que aquests nous actors em vegin com algú de confiança. Això, com que ho parlarà el Quim, jo no hi entraré. Però aquestes idees, eh? Veure que el monopoli ja no el tinc, les infraestructures les puc compartir, perquè la majoria d'elles són de coneixement, són tàcites, són, per tot dir, intangibles i es poden compartir, i després trobar quins són aquests nous actors. Per tant, monopoli, infraestructures, actors, per fer tres coses. Una primera és donar context. Jo crec que això les institucions encara avui són excel·lents, per no dir òptimes, en donar context que el ciutadà, des del seu punt de vista, no té. Context fins i tot sobre el seu propi cas, context sobre el seu entorn immediat, context sobre les decisions que pot prendre. Nosaltres tenim normalment un coneixement més ampli del ventall d'opcions que tenim i ell no les té. Ell doncs, li ha dit alguna cosa, més o menys s'ha vist una qüestió, té una solució o una sola diagnosi. Anem a obrir el ventall, anem a donar-li context, anem a informar-lo sobre la diagnosi, sobre com negociem o deliberem amb ell, etc. Dos, anem a fer que passin coses en aquests entorns, aquests nous actors i aquests nous espais. Que passin coses vol dir que a vegades en aquests nous espais, en aquests nous actors, on deliberen i prenen decisions sense nosaltres, els hi falta coneixement. Aportem-lo. No els hi diguem, dissoleu-vos i veniu. Això no funcionarà, ja ho sabem. Salten de l'avió. Fem al revés. On sou? On us reuniu? Què us puc aportar? A vegades és diners, a vegades és un espai físic, a vegades és coneixement, a vegades és acompanyament, a vegades és mil coses, coses que nosaltres sí tenim perquè tenim aquestes infraestructures. I per últim, i això també val per tots els actors que estem aquí, executar. Unes coses que funcionen molt bé, els moviments més assemblearis o més líquids, és en diagnosticar i fer proposta i deliberació i consens, però l'execució no la poden fer. No poden fer lleis, no poden gastar pressupost, no poden medicar-se o aconseguir els medicaments, o no poden seguir uns tractaments. Ostres, en lloc de dir, vine, vine, oblida tot el que estàs fent, vine, vine, jo et faré, anem a fer-ho al revés. Tu estàs en un procés de descoberta i a més de descobrir que tu pots liderar, jo et vaig acompanyant a poc a poc, i arribarà un moment on hi haurà decisions que ell delegarà en nosaltres. No els hi hem pres, no els hi hem negat, sinó al revés, els delegarà en nosaltres. I acabo amb una frase. Jo crec que la idea no és tant mantenir la jerarquia que teníem fins ara de jo en sé, jo mano, i ja anirem baixant i ja aniràs venint, sinó una que és, no sé si és astuta o és tàctica o és fer de la necessitat virtut, però és intentar articular xarxes. Hi ha gent que diu, però perds el poder amb això. Dius, ojo, el que articula la xarxa, el que té l'arquitectura de la xarxa, és el que sap quins actors hi ha i amb quin codi s'identifiquen i amb quin codi parlen. Aquest codi el podem imposar nosaltres, el podem, si no imposar, podem fer que sigui l'estàndard de facto. Si nosaltres triem els actors, triem els codis, triem els missatges, triem com es connecten, quines són les interlocucions, quins són els protocols d'aquesta xarxa, és molt fàcil que la xarxa treballi en el bon sentit. La jerarquia ja no funcionarà, això diguem, ho sabem, o jo almenys ho crec, si voleu tinc 3.500 referències que m'avalen, però abandonar no. Llavors, aquesta xarxa, intentar posar-la, intentar teixir-la i articular-la, jo crec que és la nova arquitectura, però en la mesura que nosaltres siguem actors prioritaris, no de preponderant, serà més fàcil que puguem articular-la en el sentit que nosaltres com a experts sí creiem que ha d'aprendre. Jo li dono la paraula a l'Ander, perdoneu si s'ha robat un minut.